simplement aquesta. Sí que us voldria fer una petita reflexió d'acord amb l'acte que estem presentant avui. Escrivia l'Antoni Postius al seu blog jo crec que a principis d'aquesta setmana, la setmana passada, que si Lleida i per extensió tot el país, tot Catalunya, som una potència productiva a nivell agroalimentari de primer ordre, el nivell de consum que tenim moltes vegades no ens acompanya. Jo crec que té tota la raó del món, que és un motiu de reflexió per tots plegats, i ha de ser un motiu de reflexió per tots plegats, i precisament per això, perquè en som molt conscients, i aquest és el primer pas, actes com el d'avui, com el que avui presentem, com aquesta col·laboració entre el que és producció, certificació i després venda, màrqueting i consum, són especialment importants. I en aquest sentit sí que vull destacar la feina que fa el Consell Català de Producció Integrada, d'acompanyament als productors, d'assessorament als productors de com se poden complir aquestes directrius de qualitat que marquem per tenir aquesta etiqueta de la Marieta que a nivell comercial també ens aporta a tots, i després també la segona part, que és de promoció del consum, que és el que avui estem fent. I en segon lloc, i com a segona reflexió, també molt breu, mireu, no hem de perdre de vista del que estem parlant quan parlem de producció integrada. Tots sabem que la definició de producció integrada és aquest equilibri, és aquest terme mig entre l'agricultura industrial o convencional de tota la vida, i és que sostenibilitat vol dir també, vol dir abans que res i vol dir primer que tot que el pagès s'ha de poder guanyar la vida. I això que estic dient està implícit amb el 90% dels discursos que li sentiu al conseller. Això sí que ho voldria reivindicar, i també vull reivindicar al mateix moment i també en el mateix sentit en aquesta ajuda que el pagès es pugui guanyar la vida, novament la feina que fa el Consell d'acompanyament als pagesos perquè puguin complir aquesta certificació que va començar sent, amb algo que és molt propi, que és molt nostre d'aquí de Catalunya, una marca de qualitat, i que cada vegada veiem com la legislació a nivell comunitari també, i per tant d'obligat compliment per tothom, se va adaptant a aquestes línies directrius de qualitat que nosaltres aquí al país estem portant des de fa ja molts anys per part del Consell de la Producció Integrada. Així que, novament, benvinguts, donar-vos la benvinguda a tots, espero que gaudiu de l'acte i que dineu de gust. Gràcies. Gràcies, alcalde. Si tinguéssim alcaldes així a Catalunya, que dic que els pagesos en anirien millor. Alcalde, t'haig d'agrair, i al president de la cooperativa, primer que hagi pogut fer aquest acte aquí a casa vostra, però també t'ho vull dir, com a pagès i com a alcalde que he sigut, que a vegades l'elegància, la part més maca del poble no és precisament els monuments que conservem ni les esglésies, sinó que és el seu entorn. Un poble petit rural, sense els horts, sense aquests camps de fruiters ben arreglats i ben adobats, la veritat que no seria el poble com és el Batà. Moltes gràcies per la benvinguda. Comencem aquí l'acte de promoció. Hem vist ja unes imatges de poc, uns 20 segons, que és una imatge que s'ha començat ja i que se repetirà bastants dies. Aquest és l'espot publicitari que es passarà en els matins de TV3. Al voltant de les 12, en aquest programa dels matins, doncs trobarem aquest espot. També, dit de la campanya de promoció, hem de dir que en aquests moments hi ha 18 establiments de Carrefour que, al igual que hem fet aquest matí, que heu vist que està publicitat amb vostès en degustacions, i és arreu de Catalunya. El mateix podeu trobar des de la punta de l'Alt Empordà Figueres com a baix en el Montsià. Vull dir, són 18 establiments que aquest any de Carrefour hi ha posat. També val a dir que altres establiments, com el Plus Fresc, també té 5 establiments, i amb els altres en rotulació, com són Marco, botigues de barri, també les agrobotigues de les cooperatives que hi ha aquí a Lleida. Totes estan dintre d'aquesta campanya de promoció que n'hem fet. També fem insercions publicitàries en els mitjans escrits, en les revistes especialitzades, en revistes com la Federació de Cooperatives, com la revista de la Unió de Pagesos, i també, com no, dintre de la campanya de promoció, també és el quart any que es fa el concurs del Rural Marieta, que sortegem 2 caps de setmana sempre en l'entorn del món rural. Com no, també amb les noves tecnologies, tant a Facebook com a Twitter, doncs també podrem trobar notícies d'aquesta campanya de promoció. L'espot l'aniran repetint, el veiem aquí, segurament que també podrem veure llavors tirant, però jo avui, ja que estem al mig del camp i ara que hem sortit de la gran ciutat, els pagesos, molts us heu posat com aneu a casa vostra amb la vostra camisa, jo em penso que és el moment de tornar a dir al conseller el gran esforç que ha fet tot el sector agrari. El sector agrari està fent moltíssims esforços, conseller, i sobretot en aquest any. Els preus són molt baixos. En som conscients que s'ha de fer una feina molt ben feta,
fa temps que per mitjà de la producció integrada i per les certificacions creiem que per anar a conquerir aquests mercats és imprescindible la feina que fem fins ara, però sobretot, conseller, sobretot, en aquests moments que ens estem jugant molts diners amb el nou PDR, tingueu-nos en compte. Bé, bon dia. Nosaltres, com a representants de Carrefour, el que hem volgut és fer palès en aquest acte el lligam de Carrefour amb el camp, amb el territori on ens trobem. La nostra filosofia d'empresa no és una explotació minera, som empreses que volem viure amb l'entorn, volem que allà on tenim el negoci floreixi l'economia, a tota l'economia del territori, per d'aquesta manera aconseguir unes economies d'escales que facin més ric l'entorn on ens trobem. Moltes gràcies. Jo estic molt content i us agraeixo molt que m'hagueu convidat a la presentació en públic d'una nova varietat de pera, que de la producció integral ja surten l'esticker i amb la marieta posada. És una innovació, per tant tots vostès poden ser testimonis d'aquesta innovació que avui ens permeten descobrir, i us felicito, el Consell Català de Producció Integrada, perquè sou capaços de, segurament a través de recerca, d'innovació, doncs presentar un producte que realment... I molta imaginació també, la meva, per dir això, o la vostra per fer-ho. Per tant, gràcies. Dit això, doncs jo no vull ser llarg perquè ho he dit abans, no? Però sí que m'agradaria donar-vos un missatge de confiança. És a dir, vosaltres, fa uns quants anys, bastants anys, heu iniciat una manera diferent de produir un producte que abans es produïa de manera tradicional. Ho ha dit l'alcalde i ho ha dit abans el Carrefour. Hi ha la producció convencional, hi ha la producció integrada i hi ha la producció ecològica. I fa anys que vosaltres esteu immersos, compromesos amb una manera de produir que teniu una missió, teniu un objectiu, teniu una necessitat d'intentar arrossegar totes aquelles persones que estan produint fruita de qualsevol tipus a que vagin segurament deixant aquesta manera de produir des del punt de vista convencional, legítima, legal, absolutament normalitzada i a més normalitzada des de tots els punts de vista, per intentar buscar també aquest major compromís amb la qualitat, aquest major compromís amb la sostenibilitat, aquest major compromís amb la traçabilitat i aquest major compromís amb el que és la seguretat alimentària. I per tant, també no només des del punt de vista de donar un valor al producte, no només des del punt de vista d'una manera determinada de produir, sinó també crec que el Consell Català de Producció Integrada, el que esteu fent aquí, la cooperativa del Batàrrec, és un exemple, doncs l'estímul, l'avançada i ser pioners, i el Consell Català en general, doncs a buscar que hi hagi molta gent i moltes persones que, a través de l'exemple, a través d'aquesta qualitat, d'aquest producte, d'aquesta sostenibilitat, puguin anar seguint les passes de la producció integrada i, per tant, cada vegada doncs, arrosseguem més producció cap a aquest estil de produir. El president feia al final una demanda, no? Com els alcaldes sempre demanen, avui l'alcalde s'ha portat bé, almenys a mi no m'ha donat gaire cosa, no se n'han recordat, és jove i per tant això és normal i ja m'està bé i no li penso donar la paraula perquè em demani res, però el president sí que ha demanat alguna cosa. Jo estic compromès amb vosaltres, ho sabeu, i estic segur que podem trobar les fórmules que us permeti a vosaltres seguir tenint confiança en allò que feu, que crec que no és bo per vosaltres només, sinó que també sobretot és bo pel país. Per tant, agraïdíssim a tots els que heu fet possible aquest acte, agraïdíssim també doncs, que vulgueu comprometre al territori doncs, amb aquesta producció, amb aquest estil de produir, agrair a Carrefour novament i a totes aquelles empreses també que vulguin compartir aquest objectiu i aquesta manera de fer les coses i sobretot també doncs, la seva presència avui aquí. Espero que puguem disfrutar del que és el que significa la producció integrada i també un amable i afable dia. Moltíssimes felicitats i moltes gràcies.